Aquest llibre està fet per una jove periodista brasilera, Ana Helena Tavares, i és fruit de les entrevistes que aquesta periodista ha fet a gairebé 30 persones que han conviscut, que han conegut, que coneixen i que encara conviuen amb Pere Casaldàliga, preguntant-los què pensen aquestes persones sobre Pere Casaldàliga, i després tot això ho ha agrupat entorn de les grans causes que ha defensat i que defensa el bisbe Pere Casaldàliga. És un llibre que no ha volgut ser gaire extens, però és un llibre que vol presentar, que ens vol ajudar a conèixer, i de fet ho fa, les grans causes que han mogut i mouen la vida del bisbe Pere, els motius de fons que ell té per actuar com actua i per viure com viu, la relació que ell ha tingut i té amb la gent que l'envolta, i també amb algunes persones o amb alguns grups significatius. I sobretot, evidentment, la part més activa de Pere Casaldàliga, que va ser durant els anys en què ell va viure el temps dels governs militars del Brasil. Evidentment, això es va acabar l'any 84 o l'any 85, hi va haver les primeres eleccions en què un president no militar, un president civil, no va poder assumir el poder perquè va ser elegit però va morir abans, doncs ha tornat, diguem-ho, la democràcia al Brasil. Però els anys més durs, més difícils, potser més conflictius de Pere Casaldàliga, sí que van ser aquests.